Escolta, per què no ens ha ensenyat Cal Cratchlow? És que jo no ho entenc. Quin és el gap? D'en Gian Antonio, dius? No, de Gian Antonio m'importa una merda. Sí? De Pedro Acosta i de Marc Márquez. Doncs ara mateix 0-7. Doncs vinga, tiburón. El 0-7. Ahí está. Que viene el Marc. Que viene el Marc. Que viene el Marc. Que viene el Marc. Mira com va. 38, 38, 38, 38, 38. Sóc jo traient 5 a la carrera, nen. Cada puto examen. El passa, sí, Marc Márquez lidera! Sí, senyor! Pedro Acosta, li torna per l'interior. Uau. Ho torna a fer per dins, que no es toquin, mare de Déu, senyor, que no es toquin. S'ha tocat? Ai, no sé si s'han arribat a tocar, Jo crec que sí que s'han tocat, ha sortit una mica el genoll a passejar, Ojo, Marc, que es torna a ensenyar, Sí. I ho farà per dins, Marc Márquez, compta que les dretes està per davant. Sí, senyor, està per davant Marc Márquez una vegada més. Di Gian Antonio. Gian Antonio. El Papa descansa en la Anunciatura y se prepara para los actos de la tarde, ¿Y no está viendo MotoGP, el papa? Bueno, pues, És que, a veure, per Tu favor. creus que a l'Anunciatura li han posat el dazón? Ens posem dempeus per la victòria de Marc Márquez! Impressionant! El Tro de Cervera! Victòria d'esprint! Victòria a la cursa llarga de diumenge! Quin autèntic animal! Directament des de l'enfermeria, no pot més, però és que és normal! És sobrehumà, aquest tio! Increïble, novament el català! Fent història del motor i de l'esport. És el millor, és el millor.